Aquesta furgoneta Mercedes-Benz Vito, equipada amb tots els elements necessaris perquè esdevingui una oficina mòbil i els agents puguin realitzar-hi nombrosos tràmits i operatives sense haver de desplaçar-se a l'oficina, gràcies també als diferents accessos als sistemes de dades policials dels que disposa, és la nova incorporació al parc mòbil de la policia local de Castelló d'Empúries. La furgoneta entrarà en servei per primera vegada aquest cap de setmana durant el festival Terra de Trobadors. Sí, doncs és un vehicle que no teníem fins ara, que és una furgona, que el que permetrà doncs, és a l'hora de fer els controls policials de qualsevol tipus doncs, tenir els mitjans més òptims per poder-ho doncs, realitzar en qualitat i amb una millor atenció doncs, per tothom. No? Llavors, d'entrada, és això, és poder fer uns controls amb les eines a l'abast doncs, més optimitzades, però també doncs, de cares més endavant, doncs, amb un possible doncs, el fet de tenir un dron doncs, també permet doncs, fer aquesta vigilància millor i des in situ. Per tant, és un pas més per seguir modernitzant la policia, una de les accions que s'han fet al llarg d'aquests últims temps, i fer doncs, una policia més eficient i més doncs, a l'avantguarda de la societat actual. No? Per tant, entenem que és positiu, que permet doncs, seguir treballant doncs, per donar aquesta seguretat i millorar la convivència del nostre municipi, i estem doncs, contents de disposar d'aquesta nova tècnica, d'aquest nou vehicle que permetrà doncs, treballar en millors condicions a la policia local. Els avantatges són la incorporació de molts elements tecnològics i tècnico-policials que facilitaran i faran més eficient i eficaç la tasca professional tant dels agents com dels comandaments en diferents tipologies de servei. Quines tipologies? Per exemple, es podrà utilitzar per tenir més capacitat operativa en la gestió de controls de trànsit, ja que duran a terme totes les operacions necessàries per, des de l'inici fins al final d'aquests controls dins de la furgona, ja que tindran accés als aplicatius policials, hi ha ordinadors, pantalles, escàners, impressores, etc. També un dels usos que se li donarà serà utilitzar-la com a centre de comandament avançat en dispositius específics, com per exemple aquest cap de setmana. Aquest cap de setmana l'estrenarem oficialment, li donarem l'ús de centre de comandament avançat en el Festival Terra de Trobadors. Podrem coordinar tant la direcció operativa del dispositiu de la policia local, que es fa conjuntament amb el cos de Mossos d'Esquadra des de la furgoneta, però com bé deia l'alcaldessa, també més endavant es podrà utilitzar en dispositius gestionant el dron des de l'interior, etc, etc. Al final és una eina necessària amb un cos policial modern, avançat, ja que disposa, com deia a l'inici, de molta capacitat i elements tecnològics, tècnico-policials, i és un pas més per posicionar el model policial en un model pròxim. La furgoneta està equipada amb armaris, calaixeres, una taula de treball, preses elèctriques, ordinador, impressora, pantalles, càmeres, etc. A l'equipament operatiu també s'incorporaran etilòmetres i drogotest per dur a terme les respectives proves als controls que realitzin.